A finals de 1944 es reorganitzava el futbol aranyenc, prenent el nom de Club Futbol Arenys. El club s'inscrivia a la Federació Catalana, amb el número 1109, el qual encara manté. L'equip vestia de blanc i uns anys després adoptaria les franges verdes i blanques. La temporada 1945-1946, l'Arenys prenia part en el campionat de la Lliga Catalana de Tercera Divisió. A la competició de 1948-49 es conqueria el títol de campió de Catalunya de segona regional, establint el que va ser el rècord d'Espanya de la temporada de totes les categories, amb 133 gols a favor i 53 en contra. Amb alts i baixos, l'entitat ha arribat als nostres dies, havent-se fusionat amb altres clubs locals en diferents etapes. En aquests 63 anys d'existència, el primer equip ha competit a diferents categories, des de la preferent a tercera regional, si bé majoritàriament ho ha fet a primera regional i també a segona regional. En l'actualitat, el club disposa de nombrosos equips de base d'entre 5 i 18 anys, un equip de veterans i un primer equip a primera categoria territorial. Pel que fa a l'equip d'Edu Estrada, el juvenil, es troba en aquests moments a sisena posició amb 15 punts per sobre del Masnou Atlètic i per sota de l'escola de Llavaneres Futbol Club. Dels 7 partits disposats, ha guanyat 5 i n'ha perdut tan sols 2 fora de casa. L'últim partit que ha guanyat està contra el Tiana, guanyat per 2-1. El cadet també es troba a una sisena posició amb 10 punts. Dels 6 partits han aconseguit guanyar 3, 2 perduts i un empat. Està empatat amb el cinquè, la Tordera Club de Futbol. L'infantil A és cinquè a la classificació general, mentre que l'infantil B està en desena posició. El darrer partit el va guanyar contra el Cerdanyola de Mataró per 3-2. L'Alevi A és sisè i el B cinquè. El Benjamí A és quart, el B cinquè i el C vuitè. El Prebenjamí A és desè i finalment el B està en cinquena posició.